Gran èxit d'acceptació popular de tota la gent que van poder veure les instal·lacions que envoltaven els temes de la llum i del foc, i que va ser una iniciativa que d'entrada ens van plantejar que potser només es podria fer cada 2 anys, una mica semblant a la Fira Orígens, que també vam anunciar que es podria fer cada 2 anys, però que vist l'acceptació i els precs de gent que tenien ganes de continuar-ho, doncs aquest any amb més il·lusió que pressupost doncs celebrarem una segona edició. Bé, em sap greu dir-vos-ho, però us anirem marejant una mica d'aquí fins al 9 de novembre, que és quan farem Lluèrnia. O sigui que aquesta és la primera roda de premsa de presentació del festival, però per raons diverses encara no hem tancat, per exemple, tot el programa, i per tant ens agradarà quan tinguem el programa més definit i exactament amb quines són les accions, perquè a més ja veureu que n'hi ha moltes, la idea serà anar fent petites convocatòries de premsa per anar-vos explicant com es desenvoluparà finalment aquest projecte. El que passa és que ens interessava molt ja dir-vos primer quin dia es farà, perquè això encara nosaltres ho hem anat publicant a la nostra web, però no ha estat publicat en els mitjans, i concretament això vol dir que es fa el 9 de novembre, que és el segon dissabte de novembre. Ens agradaria, de moment, ja veurem si més endavant li hem de canviar la data, però ens fa una certa gràcia assimilar el festival també amb l'estiuet de Sant Martí, que és justament la segona setmana de novembre, com bé sabeu. Aquest estiuet de Sant Martí que se celebra, curiosament, ens sembla que és una cosa molt de casa, però se celebra a tot el món, i realment doncs, representa una petita bonança abans no comenci el fred fort de l'hivern. I una mica, com que això té a veure amb el foc i la manera d'escalfar-nos, il·luminar-nos, aquestes coses, doncs té sentit fer-ho en aquestes dates. I també perquè aquest any hem volgut, sabem que la situació en Pep diu ens agradaria poder-lo dotar econòmicament, i ben segur que és així, però també ben segur que aquesta és una voluntat difícil de complir en aquests moments, perquè la situació econòmica en general és complicada, i en el sector públic, en els ajuntaments encara més, no? I per tant trobar un petit pressupost, i en aquest cas, si ho haguessin donar-li una gran amplitud, hauria de ser un pressupost considerable, és difícil, no? Per tant, s'accepta la voluntat, però difícilment es aconseguirà mai, tal, si continuem com anem, tot i que avui es veu que hi ha gent que diu que ja sortim del forat i no sé què, però aconseguirem un pressupost. I per tant, ens hem plantejat fer un festival, una proposta, ara que està de moda això del quilòmetre zero, en aquest cas de pressupost zero. O sigui que sense res intentar fer un festival. Enteneu que això també és una mica una manera de dir-ho, no és exactament que això no costi res, tot costa diners, sempre tot costa. Però en aquest cas nosaltres el que pretenem és que des de la pròpia organització, és a dir, nosaltres, les entitats que hi som a darrere, que són les entitats que l'any passat ja d'alguna manera es van proposar per primer cop aquest festival, és a dir, el Pim Pam Pum, l'OAPIX, Muralla 15, o sigui, hi ha tota una sèrie de gent a títol individual que es van sentir implicats i contents de fer-ho l'any passat, tota aquesta gent participa d'aquesta proposta naturalment sense cobrar cap mena d'honorari a títol absolutament voluntari. I demanem a tots aquells que participin, que són doncs, des de despatxos d'arquitectes, escoles, artistes, dissenyadors d'il·luminació, en fi, ja ho veureu que quan puguem explicar tot el programa a nivell concret, que hi ha moltíssima gent que hi participa, també que ho facin amb aquesta gratuïtat, amb aquesta voluntat de dedicar unes hores i un talent i una manera de fer a una proposta que a nosaltres ens sembla que té tot un potencial important, no? I que pot acabar sent doncs, un festival important dintre del calendari festiu de la ciutat. Per tant, com hi ha la cuina de quilòmetre zero, no? Doncs en aquest cas nosaltres el que estem fent és un festival de pressupost zero o tendint a zero, que en diríem. Per tant, aquesta és la idea. I com que és així, també avui us fem aquesta roda de premsa per demanar-vos l'ajuda vostra per fer una crida a tothom que vulgui participar voluntàriament en aquest festival. Ens necessitem voluntaris, així tal com sona. I aquests voluntaris poden ser des de gent que
abans del festival ens ajudi a muntar, què sé jo, estructures elèctriques, o ens ajudin a traduir un text per als nostres visitants exteriors, o que d'alguna manera se sentin implicats en la proposta, o que en el mateix dia del festival ens ajudin a una cosa tan simple com és anar encenent lamparetes, per exemple, amb un encenedor, i anar vigilant que no s'apaguin o que quan s'apaguin es tornin a encendre. Calculem en aquests moments que necessitem, a part de la gent que ja participa a través del pim-pam-pum, a través de l'OAPICS i de més, necessitem cap a unes 80 persones, voluntaris i voluntàries, que ens vulguin dedicar, o sigui, que es vulguin sentir partíceps de l'organització i de la realització d'aquest festival. Això per una banda. I per l'altra també ens agradaria que tots els ciutadans, tant si participen d'aquesta manera com no en el festival, volguessin també participar d'aquesta manifestació festiva amb una cosa tan simple com posar un espelma al balcó o posar, per exemple, quatre cel·lofanes en els vidres de les finestres de casa teva i encendre el llum d'aquella habitació durant les hores que dura el festival. És un sistema relativament senzill, barat i fàcil de dir: jo també participo en Lluerni, a mi també m'agrada aquest festival. Per tant, us demanem, si us plau, que feu la màxima difusió possible. Us hem repartit aquesta nota de premsa en la qual hi ha les dades allà on la gent pot, i el telèfon allà on la gent es pot apuntar, i la veritat és que agrairem moltíssim qualsevol tipus d'ajuda, perquè ja us dic, pot ser de qualsevol característica. Sí, bueno, pensem que el festival, ja que havia arrencat l'any passat, doncs tenia prou interès per poder tenir una continuïtat. Bé que els mitjans no eren els apropiats i potser no bufava ben a favor per poder tirar endavant aquest festival. Des de l'Ajuntament institucionalment també doncs ens van donar el suport per poder tirar endavant una mica l'iniciativa, però creiem que la iniciativa dels festivals, sobretot de les tradicions, que algun dia o altre comencen, doncs es fan més per la participació ciutadana, més d'un caire popular, que la gent participi, és la pròpia gent que se sent seva al festival i que permet que un esdeveniment doncs pugui esdevenir tradició. Aquí el que intentem també doncs és que tothom se'l senti una mica seu, i intentem arrencar un festival no des de la compra d'unes activitats, des de la proposta d'unes activitats, sinó que sigui la pròpia ciutadania la que faci les propostes d'aquestes activitats. Hem intentat involucrar els col·legis, que també tots els nens puguin ser partíceps d'activitats del festival. Hem intentat, l'any passat havíem fet uns contes a la vora del foc, ja ens extendrem més endavant a explicar les activitats, però sí que aquest any també doncs creiem que els contes a la vora del foc doncs podia ser una manera que la gent gran, que els avis, poguessin explicar contes i que aquests contes de tradició oral doncs es poguessin mantenir. També doncs podem mantenir una mica la tradició aquesta oral que teníem. Creiem que és un bon paraigües per englobar activitats culturals aquí a Olot, que són unes bones dates i que hi ha molts factors que pensem que poden sumar i per fer que esdevingui un festival de llarga durada també. Des de l'organització hem anat parlant amb persones que creiem que podien ser susceptibles a fer activitats, i sempre, o quasi amb totes les persones, quan hem proposat si volien fer alguna activitat, doncs quasi han rebut l'idea amb els braços oberts, i hi ha molta predisposició per tots els participants. Tenim exposicions una mica, exposicions, muntatges, arreu d'Olot, des de la plaça de Braus, fins a acabar més o menys a la plaça Major, fins a l'Hospici. Per tant, hi ha tot el que seria el centre urbà d'Olot. Aquesta zona doncs hi ha unes 40 activitats que ja anirem explicant més endavant de què es tracten. Una mica també aquesta primera roda de premsa sí que ens servien, per el que explicava en Pep, per demanar voluntaris alhora, sobretot aquell dissabte dia 9, el segon dissabte de novembre, el dissabte dia 9, gent per encendre espelmes, per encendre llumins. Si tenim aquesta gent predisposada una mica abans, també és d'agrair. I també hi ha algunes activitats que volen participació, com per exemple pot ser el Jardí de Làmperes. Tenim un Jardí de Làmperes que l'està fent l'Alpa Danés, està organitzant Tuella. Serà un petit jardí que tothom pot portar una làmpada de casa seva, làmpades que no funcionen, la premissa que funcionen, per tant s'han d'arreglar, la pots portar allà i pots emportar, un cop s'ha acabat el festival, una altra làmpada. Per tant, tenim un intercanvi de làmpades que si algú
té interès doncs, a portar i a col·laborar portant, deixant una làmpara i emportant-se en una altra, doncs també són activitats d'aquestes que funcionen amb la voluntat de la gent.